Benvinguts al Friki Online càpsula 288. Ens anem a Diabolo Ediciones i ens anem a una cosa molt xula i que no coneixia de res. Melvin Monster. Melvin Monster de John Stanley. Melvin Monster de John Stanley, una edició molt maca, per cert, amb un brilli aquí i un brilli aquí, amb una tapa amb diferents tons. Aquí tenim un mate molt bonic i amb una edició amb un paper realment que ens recorda a l'original de la publicació, de què és Melvin Monster de John Stanley. Melvin Monster és una història. John Stanley és un autor que havia treballat amb la Pequeña Lulu, etc. Això és un còmic dels anys 60, exactament, mitjans de 60, és del 65, i aquí ens recopila en un primer volum diverses històries d'aquest personatge, Melvin Monster. Melvin Monster és un petit monstre, és un còmic per tots els públics, però amb un humor brutal, ja us ho dic ara, i surrealista, que t'enganxa i que et fa... A mi m'ha provocat moments realment hilarants. Aquest petit monstre, que és una família com la família Monster, per dir-ho d'una manera, amb Doody i Mummy, que són el pare i la mare d'aquest petit monstre, que és un petit monstre que és bo, és bon noi. I clar, com a bon monstre no has de ser bon noi, has de fer malifetes constantment. I el xaval vol estudiar, vol anar a classe, la qual cosa, evidentment, a la família no els agrada gens i és una lacra familiar. Un humor absurd, aquest senyor devia fer guions per Crazy Cat, un humor absurd que ens portarà, gato, no moguis el trípode, un humor absurd que ens portarà d'un cantó a l'altre. Ja us dic, a mi m'ha fet riure molt, un humor bastant blanc, no tant com sembla, però sí, un humor blanc, un humor per tots els públics, i que ens farà les mil meravelles, sobretot amb els girs de guió i amb com va evolucionant. No són històries, sí que són com històries autoconclusives, però no és un còmic de tires, té una continuïtat, té un seguiment, i van sortint nous personatges, com la bruixa professora, el petit dimoni de la guarda, etc., que cada vegada agafen més protagonisme i que ens van fent aventures molt divertides, amb aquesta aventura que en el fons ja us dic que funciona com a aventura riu. El dibuix molt xulo, amb aquestes impressions que ens mantenen el color del paper de les revistes de l'època, i el còmic ve sec, no tenim cap extra, simplement al final tenim una petita biografia de John Stanley. Molt recomanable per tots els públics i amb ganes de riure, amb un humor, ja us dic, absurd, però que a mi m'ha fet molta gràcia. Melvin Monster. Salut i a llegir còmics.